El sector primari representa una petita part de l'activitat econòmica de la Garrotxa, però el seu paper en la configuració del paisatge del Parc Natural de la Zona Volcànica és indiscutible. Amb l'objectiu de posar-lo en valor i enfortir sinergies amb els productors agrícoles i ramaders, neix la campanya Fet al Parc, una sèrie d'acords entre el Parc Natural i els productors, sota un mateix compromís incidir positivament en la conservació del territori i alhora promocionar els productes que s'hi elaboren. I això com es concreta? Es concreta en tres àmbits, que serien l'origen. Evidentment, el producte ha de ser produït almenys en la seva major part del cicle productiu a l'interior del parc, és a dir, ha de provenir del parc. Segon, i el més important per nosaltres, és que hi hagi que l'activitat de l'explotació faci una gestió efectiva d'hàbitats, dels hàbitats agraris i del paisatge, és a dir, que hi hagi una incidència territorial real. I tercer bloc, doncs, que aquesta activitat, com hem comentat ara fa un moment, s'ajusti a un seguit de bones pràctiques. El Fet al Parc implica Fet al Parc, ajudant el parc, a favor del parc, fent les coses bé, vull dir, aportant valor. És que no és Fet al Parc, és Fet al Parc aportant valor. Per tant, són gent que mereixen ser premiades i publicitades, i això s'ha d'explicar. I per tant, d'una manera tan treballada, tan organitzada, escrit en paper, perquè això són acords escrits en paper, per tant, vull dir, amb aquesta seriositat, la Garrotxa és pionera. Ja són 17 les explotacions garrotxines que s'han adherit a la iniciativa, que està oberta a les empreses agroalimentàries que s'hi vulguin sumar. Aquest dimecres al matí s'ha presentat la campanya en un esmorzar, a base, precisament, d'aliments fets al parc. Nosaltres ens hem de poder guanyar la vida treballant amb la nostra activitat i, per tant, això intenta ser una mica un lligam, doncs, entre la rendibilitat econòmica que busquem nosaltres a les nostres explotacions amb la conservació de paisatgística, doncs, del parc natural. No? Els productors esperen que aquesta campanya sigui un primer pas per la creació d'una marca pròpia que agrupi el Parc Natural de la Zona Volcànica, que els impulsi a nivell comercial. La Generalitat, de la seva banda, es compromet a crear un grup de treball per estudiar aquesta i altres iniciatives.